Singulars i personals peces d'escultura i ceràmica es mostren ara al Castell d'Alaquàs amb motiu de l'exposició col·lectiva que ocupa la sala La Torre del Monument Històric fins el 21 d'octubre. Carlos Pardo, Carmen Carot, Enrique Montoro, Helios, Paqui Peiró, Valeriano Roma, Vici Planells i Josep Ferragut formen el grup d'artistes que han volgut donar visibilitat al treball artístic que realitzen. Obres personals amb treballs sobre el castell es combinen en aquesta mostra. En principi som 8 artistes que tant des del món de la ceràmica com des del món de l'escultura, inclús algú que des de fora de l'escultura s'ha clavat en un territori de l'escultura, hem dut així a terme una exposició en obres un poc personals i també alguna dedicada al propi espai. Que així a l'Alaquàs n'hi ha mans artistes i que n'hi ha gent que s'ha dedicat durant molt de temps i un poc donar de relleu que vull dir, 8 persones que s'han dedicat a l'escultura i a la ceràmica en el poble és un número prou relevant i probablement més que encara no sapíem. És un número prou relevant com per a tindre en compte que així n'hi ha gent que està treballant en l'escultura i per l'art i que igual tenien peces en casa que estaven agafant pols i les hem dut així un poc de mostrar les coses que estem fent, un poc donar visibilitat al nostre treball. L'exposició forma part de la programació de Festes Majors i va ser inaugurada per l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, el regidor de Cultura, Toni Saura, i els 8 artistes que mostren en aquesta exposició col·lectiva el seu treball.